Hola a tots i a totes! Avui estem aquí la Sara i jo perquè farem una manualitat. Farem aquesta floreta tan xuli, vale? L'he fet en cartró dels ous. Vale? Voleu saber com l'he fet? Doncs comencem i us explico, d'acord? Què necessitem? Primer, superimportant, el cartró dels ous. Sí? Aquí tenim més. Tisores, molt important. Colors per pintar els pètals i la flor. La pistola de silicona. I la part de la flor, la tija, vale? Que és la part aquesta d'aquí. Sí? Molt bé. Comencem i el primer que hem de fer és retallar. Sí? Jo tinc aquí això. Retallarem una part del cartró. Fem així. I aquesta part del cartró la retallarem una miqueta més. Així. I després retallarem aquesta part de darrere i farem 4 pètals. Retallo així, una part, d'aquí, després una altra part d'aquí, ja tindria el primer pètal de la flor. Ja tinc un pètal, ara faré un altre. I aquí tenim l'últim ja. Veieu? Ara les faré una miqueta més rodonetes, sí? Molt bé. Aquest és el primer. D'acord? Ho heu de fer així. Jo ja tinc aquí retallada un parell, d'acord? I el que faré serà, després de pintar-les, les posarem així, com aquesta que ja està feta. Vale? Ara Sara pintarà els pètals. Vale? Ho farem de color rosa. Vale, Sara? M'ajudes? Sí. Molt bé, doncs comença tu pintant. Comença a pintar. I jo, mientras, el que faré serà retallar les fulles d'aquí, de la tija, vale? I també retallaré la part d'aquí a dins, vale? La part groga del pol·len i la part de darrere. Vale? Utilitzaré el mateix cartró dels ous. Vale? Faré una rodoneta, que aquesta serà la part de dins. Molt bé. Ja tinc aquí la part rodoneta de dins i així aprofiten el temps. I després les fulles. Agafo una altra part del cartró i faré les fulles. Així, les faré així. Així. I ja tinc retallades les fulles. Vale? La part de dins, les fulles, i ara retallaré la part de darrere. També agafo una part del cartró dels ous. Sí? Què tal serà? Bé. Molt bé. I després parlaré ho pinto? O... Sí, ho has de pintar tot. Ah, vale. Molt bé.
ja ho tenim quasi tot. Ja? Sí, ja està. I he Vale? I ara jo pintat t'ajudaré. Peta. Sí, i ara jo t'ajudaré també Sí. a pintar. Sí? Molt bé. Doncs... Vale? Aquesta serà la part de darrere. Perfecte. I farem el mateix amb les fulles. Vale? Que les pintarem De de color verd. verd. Sí. I també pintarem la tija, vale? El ramo. Vale? Ja ho tenim. Vale? Només és pintar. I després de tallar. I quan ja hem fet tot, Sí, ara us ensenyo. Jo ja tinc el material preparat, vale? Mira, Sara, ja ho tenim aquí, sí, vale? Ja tenim aquesta part pintada, sí, les fulles, la part de darrere de la flor, i el la part de dins que és sí. el polen. i la tija. Ja tenim tots els materials. Ara el que faré serà enganxar amb la pistola de silicona. Heu de tenir molta cura, ¿vale? Això ho ha de fer la mama o el papa, perquè això crema, sí? Molt bé, doncs comencem a enganxar totes les parts de la floreta. Vinga, primer posaré així les fulles, ¿vale? Mireu què he fet. Així, ¿vale? Molt ben pagades. Molt bé, sí, sí. Aquesta serà les fulles de la flor. Ja tenim aquesta part, ¿vale? Molt bé. Ara, el que sí que necessito també és una agulla per fer el foradet. Sí. Això també ho ha de fer la mama o el papa, ¿vale? El molt de cura. Molta cura, Sí. Vale. De no pinxar-los. Molt bé. Ja tinc això. Això també. I la part de darrere de la flor, ¿vale? Ja estic pintant la quarta, mama. Després aquesta la utilitzarem per fer una altra, sí? La tela? Vale, perfecto. Perfecte. Molt bé. Doncs ja ho tenim. Veieu? Passarem per el foradet. Ai, la part de Sí. fora. De la flor. La part de fora de la flor. Després obrirem una miqueta els pètals. Vale? Sí, perquè si no, no Mhm. cap la part de fora de la flor. Que sí que necessitaré serà posar una miqueta de silicona perquè Sí. enganxi bé, ¿vale? Va, Està serà. va. Sí, sí. Molt bé. Perquè si no, Sí, no sí. s'apega. No s'enganxa, Vale. Molt bé. Veieu com queda? Sí? Mami, Ja està enganxada? Molt bé. Doncs aquesta la deixarem per secar, Però- ¿vale? Sí, però- ja? Sí. però- Vale, sí. Deixarem per secar ja, ¿vale? Sí? I després Perfecto. pinto Sí, una després darrere. farem una altra, sí. Després no de... Molt bé, obrirem una miqueta els pètals. Perquè si Sí, no, ja no està, cap Sara. una altra... A l'alta flor. L'alta flor. Vale, després. Ara què faig, mama? Ja està, ja estem acabant la floreta. Ara, Sí. I després, ficant per aquí, a veure... i després la part de fora de l'alta flor, o què? Ja està, mira, sí, ara t'ensenyo com queda, vale? Us ensenyem com queda quan Mireu, vale, ja quasi tenim la floreta, sí? Molt bé, i ara l'última part, vale, és enganxar aquí, la part groga de dins del polen. Sí. Molt bé. Ja quasi hem acabat, Sí, ja quasi hem acabat una flor i després tenim que acabar una altra, que sí, mama. Sí, farem una altra. Sí. Vale, perfecto.
Perfecte. Perfecte, molt bé. Doncs aquí tenim la nostra floreta. Us ha agradat? És molt fàcil, sí? Doncs Ho tenim aquí que- us deixem ja. Sí, veritat? Ja us deixem aquí amb les floretes Sí. i us invitem a fer una altra vosaltres. Vale? És molt senzill i així passeu una estona molt divertida. Vale? Diem adeu ja, Sara? Tenim que fer Sí? una altra flor. Molt bé, farem una altra flor. Adeu! Adeu.